Buenísima. Y Buenísima. cuidado de derecha. Va, ¿Vale? va. Pátalo. Va. A respira aquí, venga. Si vols moure-te'l una mica més cap allà i la massa més bona, va. Una altra cobra més bona. Vale. Bona, Pátalo. va. Ja el tens. Aquí. Va. Va, telefonillo. Dios. La punta de l'esquerra baix, eh? Va, tu pots. I amunt. Vinga. Més la mà de l'esquerra. Més amunt la mà. Aquí. Aquí. Va, Vamos. clara. Vamos. Bien. Molt bé. Olé.